nostre diari a la televisió Maus TV. Com ja informarem la setmana passada, 12 ciutadans han descobert un nou element de la taula periòdica. Aquest ja ha sigut aprovat per l'equip de coordinació de Maus Joves i, per tant, a partir de la setmana que ve, formarà part de la taula periòdica. A més, les notícies d'última hora de la setmana passada dels superherois sembla que ja s'ha solucionat. Anem a veure què es diuen els nostres corresponsals. Sembla que els nostres superherois ja s'han reconciliat i han fet les paus. Anem a veure què es diuen. Les nostres habilitats ara estan completament desenvolupades. Sí, hem juntat la seva intel·ligència i la meva força. Som implacables. Sí, Pau, efectivament, pareix que este mouse ja està curada. Anem a veure què ens diu. Gràcies, moltes gràcies! Gràcies a vosaltres ja m'he curat de la malaltia. Ara podré alegrar a tots aquells que estan tristos. Vos estimem! Molt bé, Pau. Així seguim, una setmana més. Com ja sabeu, em trobem amb Sequieta Girl, que sembla que ha recuperat el seu superpoder. Com et trobes, Sequieta? Molt bé, molt contenta de poder-lo haver recuperat. Molt bé, anem a veure una demostració. Bon dia, sembla que Dramerman ja ha trobat els components del grup i pot continuar en la seva fila mauxiliana. Sí, és veritat, ja ara me'n tinc ganes que m'estan esperant. Adéu! Doncs ens alegrem que tot es vagi bé i et desitgem molta sort en la gira. Moltes gràcies als nostres corresponsals, Guillem, Àlex, Maria i Pau, per haver-nos informat d'aquesta notícia tan perillosa per a nosaltres, però que ha acabat tan bé. I moltes gràcies a tots vosaltres per ajudar-nos també. I ara passem a un oratge. La setmana que ve plourà a Mèxico! I això és tot per avui. Tanquem el nostre diari amb Maus TV.